Mira, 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 mira. Eso. ¡Al ataque! ¿Dónde estamos yendo? Cayambe. Ya estamos aquí, en Cayambe. Hem aconseguit que... Trobar l'autobús. Impossible. Ens han enviat a 3 llocs diferents. 3 no, 6 o 7. Però per què me preguntes? Hem aconseguit trobar el bus després de preguntar tot el matí i ens han enviat a 7 o 8 llocs diferents. Hem trobat el bus a Ollacatxe. Allà anem. ¿Qué me dices? Que totes les dones se banyen en samarreta i jo m'he ficat a l'aigua i tot el món me mirava perquè anava en biquini. Ja s'hem pegat el benet en els termes. Com t'has quedat? El nostre màxim missatge, el plat típic, que és trucha. Avui dormim separats, així estiguem enfadats. Dormim separats, sí. Jo així. Esta la de Raquel. Ja, veu allí. Y esta la meva. Perquè no tenien llit gran ni 2 llits en un cuarto y mira. Es que antes del matrimonio no podemos dormir juntos. El clima andino. Plou tot el puto dia. Pueblo antiguo. Así eren on vivien abans. Mira, pare, quina eixam. És autèntica. Una rama torta i tros de ferro. So don't treat me like a puppet on a string, 'cause I know how to do my thing. Don't talk to me as if you think I'm dumb. I wanna know when you're gonna come. See, I don't wanna I don't wanna wait for your love. Diuen que qui cuina dolç, cuina per tots, i qui cuina salat, cuina pel gat. Anem a intentar cuinar dolçet. Molt bé, no te passes, Nasal. Winter is here, but I'm still waiting there. What you gonna say? Herb is important, but herb is more important to the people who don't accept it yet, because that is the reality. I mean, it's not Sewellen is something that you crave, but you check it in your sense and say, herb is a... Like I said, Ja li ho estava dient jo a Andreu, que anàvem a pegar-me a la farda.
Tiriririri, cedulita. Ja som equatorians. Mira, mira, mira. Ja som equatorians. Sí. Jo també. El Masterchef Peter m'ha ensenyat avui a fer sushi. A tope. I això és el que hem fet. Ho has gravat tot? No, no he gravat res. Estic gravant el resultat. Mira que belíssima Peter, mira els meus. Però bueno, era el primer dia. Es nota la diferència. Sí. Digo al capoe. Fica el macro ahí. Ahí. Pero púnchalo, hombre. punchador. Pero ese era complicado de agafar, ¿eh? Y sí estaba difícil, sí. Ah, si te gustan los desenfoques, ¿eh? Ahí. Manel es muy desenfoque. Pásame ese platicando. Manel es muy desenfoque. ¡Es todo un zoom! Bueno, està bo, que... Está de categoría, primo, mira. Pues en News cuentas así, ¿no? Y rollo de caer. Rollo... Esto no tiene cintita, me han timado. No graves. Perfecte, sempre te pillo en el millor moment, tio. Tinc una habilitat especial. Avui tenim a Raquel menjant pipes. Mireu, això són les pipes. I això és la corfa, aquí, con la vista de Quito. Però la corfa no se menja, ¿eh? Ho fica així en el paquet, per si acaso no ho sabies. No te comas la cáscara.